El Club Hípic Malla s'ha proclamat campió d'Espanya de horseball. L'equip osonenc es va desplaçar al Centro Deportivo Militar l'ADS de Madrid per disputar la competició més important de clubs a nivell estatal, juntament amb dos representants catalans més, el Cardedeu i l'Alforges de Camós. Precisament aquests dos clubs, i en aquest ordre, van acompanyar al podi els osonencs. El campionat es va desenvolupar amb unes mesures estrictes de seguretat. A més de les graderies buides, el horseball ha estat un dels pocs esports on els propis jugadors han hagut de competir amb mascareta. A més del títol de campions d'Espanya, els jugadors del Malla es van endur un altre trofeu. Bruno Cabau, un dels jugadors més joves i un dels joves talents de la pedrera del Malla, va aconseguir el trofeu de jugador més valuós del torneig.